es pot dir que aquest any hem tocat les estrelles i amb el cant de la Senyera s'acaba, com és tradició, oficialment, el concert de Sant Esteve de l'Orfeó Català, que va començar l'any 1913 des d'aquí mateix, des del Palau de la Música Catalana. Ara, amb unes altres estrelles en escena, les estelades, com és habitual ja en les últimes edicions d'aquest concert de Sant Esteve de l'Orfeó.